No sé, l'avi Joan de Terrassa. Bueno, sempre us dic que a Terrassa hi ha molts avis que es diuen Joan, i jo en soc un d'ells. Bé, tot i que avui és un dia molt plujós, mireu com està el terrat, ben mullat, el pati també ben mullat, han regat bé les plantes, Això ha anat bé a la meva senyora, li anirà de conya, això. Bueno, però avui el que us vull fer és ensenyar-vos una col·lecció que tinc molt especial, una col·lecció de gorres. Sí, de gorres. Mireu, aquí veureu totes les gorres. Mireu quantes gorres que tinc. N'hi ha de tots els colors i formes. Per exemple, aquesta d'aquí la vaig comprar a Argentina. Aquesta d'aquí ens la van regalar quan vam anar a la platja de les Filipines, uns que estaven fent recol·lecció de porqueria de les platges. Aquesta d'aquí, mireu, això és del Jueves, fixa't els anys que té això. Això és del Mundial del 82, el Mundial 82 aquí a Espanya. Vaja. Mireu, aquesta d'aquí és de menjar de gossos. Vale? Aquesta és la que em poso jo quan vaig a les manifestacions de la independència. Bueno, ja està. Què us sembla? Està bé? Doncs au.